Jo crec que el Carnaval aquest any serà molt innovador, amb propostes que Sa Majestat Carnestoltes ens portarà, amb un arribo molt diferent altres anys, amb activitats durant tots els dies, amb unes carrosses molt llampants. Jo he vist carrosses tant a Retiro com a Prado, com a grup independents, que donaran que parlar, perquè són molt atractives. En aquests moments estem a les naus de les carrosses perfilant els últims detalls, a les cases de tota la gent que surt disfressada acabant de fer les últimes costures, de posar les últimes lentejuelas. Vull dir que a falta de poques hores la gent, la veritat és que està molt apretant el seu treball. No ens hem de perdre les xatonades tradicionals, la xatonada tradicional que es fa a la Societat Recreativa El Retiro amb el seu ball que fa d'entitat, el Casino Prado amb el seu carrusel, a l'Agrupació de Balls Populars, que també aquest any, ja repetint d'altres anys, també torna a fer una xatonada amb uns monòlegs molt divertits que no ens podem perdre. Dilluns tornen a muntar un altre cabaret, que també podem anar tots a veure-ho. Doncs no ens hem de perdre a l'arribo, no ens hem de perdre els concerts que ens realitzaran la colla Carnestoltes al Cap de la Vila, a Plaça Catalunya i Plaça dels Castells. Això es farà divendres, dissabte i dilluns. Dilluns és un dels dies que fins ara no fèiem cap acte amb la colla de Carnestoltes. Aquest any tindrem un concert. No ens podem perdre res i no ens podem perdre tampoc l'enterro, que serà dimecres de cendra, on allà doncs, acabarem de donar-ho tot i veure doncs, l'espectacle que ens munti la colla Tope, que enguany és la que organitza tant el Carnestoltes com totes aquestes activitats tan importants que tenim a Sitges. Des de la posició del president, és un carnaval dur, no és gens fàcil, has de fer moltes reunions, has de treballar-te molt a les entitats, has de treballar molt a la gent que surt, són molts els problemes que comporta l'organització. Fem una feina molt important i traiem un carnaval al carrer que Sitges pot estar molt orgullós. Sortiu a gaudir de la nostra festa, de la vostra festa, sortim amb molta cura, sortiu a ballar, a donar-ho tot, a disfrutar de tots els actes que tenim en aquest carnaval, sortiu a disfrutar de totes les activitats de les entitats i que aquest carnaval ja no sigui el desè carnaval del món, sinó que sigui el primer carnaval del món.